El Sabadell Nord va estrenar el 2022 a Primera Catalana amb derrota. El conjunt de Pablo Becerril va sumar ahir la vuitena desfeta de la temporada davant un Tona que va saber aprofitar les seves oportunitats. Després d'una primera part amb ocasions per a tots dos equips, els visitants van avançar-se amb un punt de sort, després que Òscar Jaén enviés una centrada al fons de la seva xarxa en el minut 49. El Tona va ampliar diferències 12 minuts més tard, centrada de David Castro i rematada a plaer d'Antoni Rosell per fer el 0-2. Enric Vega va posar emoció als últims minuts fent l'1-2 en el 89. El partit va acabar amb polèmica per unes possibles mans dins de l'àrea dels osonencs just abans del xiulet final. Al final, 1-2 en el marcador i victòria per al Tona. Bueno, una primera part que crec que hem estat superiors i que tindrem que marxar amb vestuari en avantatge i bueno, una tònica que ens passa habitualment, que és que a nosaltres ens costa molt materialitzar percentatge elevat d'ocasions de gol i el rival, la primera de la segona part que té, ens fiquem un gol en primera porta i a partir d'aquí a remar. Després decisions arbitrals i bueno, amb 10 jugadors els hem tingut allà fins a l'última jugada, bueno, content amb l'equip, però bueno, a vegades en situacions que no es poden controlar. Jo, de momento, salvar-nos i, si se puede pedir más, pues acabar en una zona cómoda de la tabla. Va a estar difícil, pero tenemos que ir ganando partido, cada partido y a salvarnos, es lo que hay.